No tenim fred a les illes, però sí que hi ha problemes per trobar pis de lloguer. El govern destina una línia d'ajudes específiques per a Eivissa i Formentera. Són 335.000 euros de fons autonòmics per a lloguers de fins a 800 euros. Es poden sol·licitar des del dia 7 d'agost fins al 21 de setembre i s'hi podran acollir aquests residents amb ingressos iguals o inferiors als 22.365 euros per unitat familiar. Aquesta partida complementa els 3 milions del Pla Estatal 2017 per a ajuts, que només arriba per als lloguers de fins a 600 euros en el conjunt de les Balears. Les ajudes són del 40% del preu del lloguer.